Benvinguts a Religions. Avui hem convidat el professor Josep Oton, que és doctor en Història, catedràtic d'institut i docent a l'Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona, l'ISCREP, on ha impartit assignatures com Història de l'Espiritualitat, Bíblia i Interioritat, Història de l'Església i Noves Religiositats. Ha escrit diversos llibres i és expert en el pensament i l'obra de Simone Weil, de qui va fer la tesi doctoral. Sobre Weil ha escrit, per exemple, un dels darrers llibres, Simone Weil, El silenci de Déu, per l'editorial Fragmenta. Però avui volem començar, benvingut, senyor Oton. Hola. Després intentarem parlar de Simone Weil, però m'agradaria començar per un dels seus darrers llibres, que sembla que és un èxit molt important, un llibre que es diu Laberíntia. Aquesta és una novel·la ambientada en un convent de monges medieval i s'inspira en el nom de la rosa, de l'Umberto Eco. En el fons és un llibre de recerca espiritual que serveix també per trobar-se un mateix, en el fons, on el personatge es troba ell mateix una mica. Ens apropa també una realitat històrica i cristiana que avui en dia cada vegada es coneix menys. No sé si em podria explicar com és aquest èxit, perquè l'editorial Mensajero ja va per la segona edició, tinc entès. Sí, ja han sortit dues edicions, ja ha sortit una edició de butxaca, del llibre. Sí, ha tingut bastant ressò, perquè el llibre és d'una banda una novel·la i d'altra és un llibre per pensar. Jo estic més acostumat a escriure assaig, no és el primer que he escrit de narrativa, vaig escriure un de narrativa juvenil, El xaman del pequeño valle, i aquest era un experiment inspirat en Umberto Eco, de com traduir en narrativa les idees que he anat explicant en els llibres d'assaig. Aleshores, aquest llibre està dedicat o està dirigit una mica a públic que vostè pot tenir a l'institut. És un llibre juvenil o és un llibre... Bé, el pot llegir tothom, evidentment, però és un llibre didàctic? A veure, té dues vessants. O sigui, és un llibre per pensar i llavors em vaig inspirar molt amb l'Umberto Eco perquè ell va voler fer un llibre amb el nom de la Rosa, ell era professor de semiòtica. I llavors, quan va fer el nom de la Rosa, va voler fer un llibre on apliqués les seves teories sobre semiòtica. I una de les teories que ell tenia era que un mateix llibre pot tenir diversos nivells de lectura. I llavors jo vaig voler fer aquest experiment que ell va explicar i que va portar a la pràctica en el nom de la Rosa, fer-lo amb Laberíntia. Per tant, és una novel·la, amb una trama d'intriga i tal, que podem llegir des d'aquest punt de vista, i després, per mostrar que és un llibre, diguéssim, més seriós i que hi ha un pensament de fons, a la primera i segona edició ha sortit un postscriptum, on jo revelo, diguéssim, quines són les coses de lectura, en qui m'he inspirat en els personatges, les frases de qui són, o sigui, faig una miqueta com les apostilles del Nombre de la Rosa de l'Umberto Eco. Però com molts centres, moltes escoles van començar a utilitzar el llibre, perquè, clar, per treballar a l'edat mitjana va molt bé, explicar la vida dels monestirs, què menjaven, com eren les herbes medicinals, molts llibres el van començar a utilitzar, moltes escoles van començar a utilitzar el llibre. I aleshores, d'acord amb l'editorial, vam fer una edició de butxaca, diguéssim, més bé de preu, i que en comptes d'haver-hi el postscriptum, hi ha un glossari, les paraules difícils, una guia de personatges, alguna il·lustració, per orientar-ho al públic juvenil. Però és un llibre que el poden llegir tant un públic com l'altre. És un llibre, Laberíntia, que, com el seu nom indica, parla de laberints, entre altres coses. Un inquisidor enviat pel papa d'Avinyó va a un convent de monges on hi ha un laberint i el papa, perquè està preocupat, perquè el laberint pot significar la propagació d'idees paganes. Expliqui'm una mica per què aquest argument. És l'argument, en el fons, del nom de la Rosa. Té un punt del nom de Rosa, el nom de Rosa també hi ha un inquisidor que arriba a un monestir, etc. Però he volgut destacar 2 o 3 coses diferents. Una, un monestir femení. Per què? Per recuperar la figura de la dona a l'edat mitjana. I recuperar autores o pensadores o figures emblemàtiques com Hildegarda von Bingen. És una mica una recuperació Àngela de Foligno. Són personatges molt importants d'aquella època que són molt poc coneguts. Per recuperar aquesta dimensió femenina de l'edat mitjana l'he posat amb ella. L'altre és l'inquisidor, que ens permet veure l'inquisidor, tot és un diàleg entre l'inquisidor i l'abadessa. L'inquisidor té aquesta visió rígida del pensament, de la religió, de la norma, i en canvi l'abadessa té un altre punt de vista, té una visió més oberta.
per l'inquisidor, guiat pel papa. El papa està inspirat en Joan XXII, que és el papa del nom de la rosa. Joan XXII, nosaltres recordem el Joan XXIII, no? Que no té res a veure amb el Joan XXII, i també volia jugar amb això, no? El Joan XXII, que era un perseguidor de tothom, molt inquisitorial, i això m'ho he inventat jo, que en aquell moment el papa aquest veu en els laberints una possible heretgia, perquè hi havia moltes catedrals i esglésies cristianes, Chartres, Reims, que tenien laberints al terra, no? I llavors això ho he inventat jo, ell veu que és un perill. Ara, això li volia preguntar, perquè és veritat que hi ha laberints en aquestes... I tant, sí. En quines catedrals o esglésies hi ha? Sí, la famosa Chartres. Sí. Aquesta és la més famosa de tots, els Reims. A diverses catedrals hi havia Auxerre, hi havia laberints, hi ha moltes esglésies, no? No se sap ben bé per què hi havia laberints, no? Hi ha moltes teories. Una teoria és que seria com un camí de meditació. És a dir, el recórrer al laberint és una manera, això, de meditar. Pensem, per exemple, que un via crucis, els famosos via crucis, que alguns pobles, és un laberint, no? És un circuit, no? Seria aquesta idea, no? Alguns també diuen que en alguns laberints en el centre hi havia una imatge de Jerusalem o d'alguna ciutat santa, no? I aleshores deien que era com una mena de peregrinació virtual a Israel, a Jerusalem, a Ciutat Santa, no? Això també diuen, això no ho puc garantir, que el joc de l'oca és el viatge a Santiago de Compostela. Això ho he sentit jo, és veritat. És com un viatge virtual, i per això hi ha els ponts, és Puente la Reina, etc., des d'Oc, Occitània, el país d'Oc, fins a Santiago de Compostela. Doncs sembla ser que una possibilitat seria aquesta, que a l'edat mitjana es recuperés el mite del laberint per fer això, per meditar o per fer viatges, peregrinacions virtuals. I aquí a Catalunya hi ha algun monestir o alguna església que s'hagi trobat algun laberint? Que jo sàpigui, no. He buscat i no l'he trobat. Si algun dels oients en sap un, que ens avisi, perquè tal. Sí, però a prop d'aquí de Catalunya, a Terol, hi ha un poble on hi ha un laberint, el de la muntanya, però jo crec que és modern. Que és modern per... Que no té res a veure amb l'edat mitjana. Que no té res a veure amb l'edat mitjana. Vostè en el llibre també parla dels palíndroms i del quadrat de Sàfor. Sàtor. Sí. Això és una cosa molt curiosa que el vaig anar descobrint a mesura que anava fent el llibre, no? A veure, la idea del laberint és el tema de l'ordre o el caos. Quan tu veus un laberint, que és ordre o és caos, no? Hi ha una frase d'Umberto Eco que m'agrada molt i que repeteixo molt, que és el laberint és la màxima confusió aconseguida amb el màxim ordre. O sigui, sembla que tot sigui una confusió i en realitat hi ha un ordre, hi ha una idea clau que ho explica tot, no? Aleshores, aquest joc amb l'ordre va agradar molt i llavors ho vaig introduir amb els palíndroms. Palíndroms són aquelles frases que es llegeixen de les dues direccions, que també ens ajuda una mica a parlar de diàleg interreligiós, perquè els cristians escriuen en un sentit, els musulmans i els jueus en l'altre. I un palíndrom en una direcció o en l'altra sempre diuen el mateix. Potser les religions intenten dir, de maneres diferents, i cada una des del seu punt de vista, el mateix, però de maneres diferents, en direccions diferents. I després el quadrat Sàtor, que és un quadrat que es pot llegir en totes les direccions que es llegeixi, sempre llegeixes el mateix. I que hi ha les paraules llatines, no? Sí, és un d'això llatí, no? Que diu l'agricultor Sàtor, conrea la terra i tal. Clar, no vol dir res la frase, però és molt curiosa perquè posada així en un quadrat sempre es pot llegir el mateix, no? I és una mena de reflexió sobre l'ordre. Si tu no veus què posa, si no ho saps, penses que és un caos. D'alguna manera, l'interior humà, l'existència, la història, la vida, com vulguem, si no sabem, si no tenim la clau, pensem que és un caos. Si sabem què vol dir, trobem el significat. Llavors jugo amb el quadrat Sàtor i l'aplico amb una cosa que porta l'abadesa, que porta un medalló. I al fons tot és una excusa, és una trama per parlar de l'ordre. És a dir, vivim, que aquest és el tema del nom de la rosa. Com és aquesta fixació amb el nom de la rosa? És molt important aquesta novel·la per vostè? Sí, perquè quan la vaig llegir fa 30 anys em va impressionar molt. I la vaig treballar molt. La vaig treballar a nivell personal,
de cercar informació sobre ella i sobretot el que em va agradar el nom de la Rosa, que es pot fer d'altres llibres. El que passa que l'Umberto Eco que fa és ho explicita, com jo he fet amb el Postscriptum, jo ho dic clarament, sí, estic fent això. Pots anar tirant de molts fils. I aleshores és obrir capses i capses de regals, d'idees, de fils conductors diferents. Hi ha una trama única, però que et suggereix temes molt diferents. Jo he volgut fer el mateix. Sí, vostè, el tema del Guillem de Baskerville i el seu pupil tenen similitud amb el pare i el fill que acompanyen l'inquisidor, per exemple, no? Sí. O el mateix inquisidor. El mateix inquisidor. Clar, perquè seria una mena de Guillem de Baskerville, el que passa és que comença sent l'inquisidor, que Guillem de Baskerville, el nom de la Rosa, també era inquisidor. El que passa que quan surt a la novel·la ja no ho és, però havia estat. Jo vaig voler intentar reflectir aquest pas del Guillem de Baskerville, del nom de la Rosa, quan va passar de ser inquisidor a ser el Guillem de Baskerville que coneixem. Jo el que no sabia és que el Jorge de Burgos, l'ancià sec, el dolent, diguéssim, del nom de la Rosa, estava inspirat en el Jorge Luis Borges. Clar, sec, bibliotecari a la Biblioteca Nacional de Buenos Aires. Sí, té un poema sobre això, soc un bibliotecari sec, etc. Sí, està inspirat en ell. Laberíntia, en el fons, és una descoberta d'un mateix. El llibre és la descoberta d'un mateix per l'Alcántara, diguéssim, per l'inquisidor, no? I és una reflexió sobre la vida en general? Sí. A l'Alcántara, per entendre'ns, el Diego de Alcántara, que és l'inquisidor, el que viu és la crisi de la meitat de la vida. I, diguéssim, sempre va per un recorregut que sempre és el mateix, que per això persegueix el que pensa de manera diferent, però arriba un moment en què els seus esquemes es trenquen. I aleshores es troba en un laberint. I ara què faig? I doncs, d'alguna manera, he volgut reflectir això, que és el laberint que viu el Diego de Alcántara, diguéssim, aquesta crisi de meitat de la vida, que dius, i ara què? Jo pensava que tot era d'una manera rígida i de cop i volta les respostes que m'havien donat ja no em serveixen, i això gràcies a l'abadessa, i ara què faig? Doncs, d'alguna manera, he intentat reflectir això de les dues maneres, o sigui, a partir de la seva experiència personal i a partir dels laberints. I, doncs, d'alguna manera, el laberint és la metàfora o la figura que l'ajuda amb ell a entendre el seu propi procés. Vostè ha escrit molts llibres d'interioritat. Què són els llibres aquests d'interioritat? Bé, interioritat és una paraula que s'utilitza actualment, diguéssim que estaria a cavall entre la psicologia i l'espiritualitat, no? És a dir, el pare d'interioritat, per dir d'alguna manera, és Sant Agustí, no? Que diu que trobo Déu al meu interior més íntim a mi mateix, no? I si seguim tota la tradició cristiana, diguéssim, Sant Ignasi o Santa Teresa d'Àvila, el que fan és cercar en el seu interior la presència de Déu, no? Avui en dia, diguéssim, continua aquesta recerca interior. El que passa és que a vegades, diguéssim, costa més formular la trobada, diguéssim, en Déu, podríem dir la trobada amb el misteri, la trobada amb el sentit, i per això molt sovint es prefereix parlar d'interioritat i no explícitament d'espiritualitat. Per què? Perquè l'espiritualitat normalment va associada a una religió concreta, i en canvi interioritat queda com més obert, diguéssim, és la recerca interior en totes les dimensions que té, fins i tot la transcendència. Tot ésser humà té un anhel de transcendir a si mateix, a la seva subjectivitat i d'anar més enllà. També és correcte dir espiritualitat, perquè espiritualitat, l'esperit és allò que és immaterial, l'alè, quan respirem, és que ens obrim fora. Respirar és transcendir. Entra el de fora i surt el de dins. I per tant la paraula espiritualitat ve d'esperit, que és l'alè, l'aire, i per tant també és correcte. El que passa és que també molt sovint, per diferenciar-ho de la religió, s'utilitzava la interioritat. A Laberíntia es parla també d'espiritualitat, evidentment, i el que dèiem dels laberints. Vostè aprofita per explicar el mite de Teseu, del Minotaure, d'Ariadna i el fill d'Ariadna. Un mite que avui es coneix poc. Es coneix poc, les noves generacions, o...? Sí. Per què aprofita per explicar aquest mite? Perquè jo crec molt en els mites. Són molt rics. És a dir, els mites són realment fàbriques d'interpretacions. Ara es coneix poc, és possible que si féssim... No, reconec que a vegades... Però, per exemple, parlar del laberint català o el laberint espanyol o l'estat Minotaure. És a dir, sí que en certs nivells
social, sí que s'utilitza la metàfora del laberint. Sí, però tinc la sensació que a vegades utilitzem la metàfora i no sabem la llegenda. Això també és veritat. No sabem ben bé el mite, d'on ve, i no sabem ben bé trobar-li significats. Jo, per exemple, una cosa que he intentat fer en el llibre és jugar, en fons, un cop l'he llegit, faig la pregunta, qui és Teseu en el llibre? Qui és el Minotaure? Qui és Ariadna? Perquè potser trobarien que dins del llibre els diversos personatges hi ha moments que són Teseu, hi ha moments que són Minotaure, i aquell que pensava que era Teseu, potser l'inquisidor que pensava que era Teseu, que anava a matar l'heretgia, potser en realitat era ell el Minotaure. I així podem anar trobant diversos personatges o diverses escenes que en el fons aboquen el mite i que li donen noves interpretacions. Per exemple, ara que parlem de la situació política, molt sovint, quan es parla de situació política, que som un laberint, la situació catalana o de l'estat espanyol, sempre parlem amb el Minotaure és l'altre, no? Nosaltres som Teseu. Però potser l'important de la història és Ariadna, és saber trobar el fil. I mentrestant ens barallem Teseu i Minotaure, però no sortirem del laberint. I una miqueta això és el que vull reflectir en el llibre. Realment el llibre, com deia vostè ara al principi, serveix per estudiar història, serveix per estudiar religió, serveix per estudiar els costums, també algunes de les dones de l'edat mitjana. Els seus personatges estan inspirats en personatges reals. En Francesc d'Assís, vostè parla de Francesc d'Assís sense anomenar-lo, de Clara d'Assís, de Ramon Llull també, del papa Joan XXII, això ja ho ha dit abans. Personatges a l'edat mitjana, les dones, per exemple, molt oblidades, com la Hildegarda, que deia abans. Clar, Hildegarda, sí. Clar, d'una manera també els he canviat el nom, després en el posescrit revelo qui és, per permetre'm el luxe de posar personatges de moments diferents que no van ser coetanis i poder aprofitar la seva inspiració. Un és reivindicar el paper de la dona, no? A una edat mitjana on la dona era invisible, per entendre'ns, reivindicar el paper d'algunes dones, moltes vinculades a l'Església, perquè era l'únic àmbit on podien exercir com a dona, perquè a casa l'ambient domèstic era molt limitat, però després també he volgut jugar amb altres personatges. Per exemple, l'abadesa, d'una manera representa aquestes dones, però també és una mica Simone Weil. Ara anava això. Jo, Simone Weil, clar, vaig fer la tesi sobre ella, va ser un personatge que a mi personalment em va enriquir molt, un personatge extraordinari, i aleshores l'abadesa té alguns trets de Simone Weil. Quins trets? Un, molt claríssim, és la diferència que té amb l'inquisidor. Simone Weil va viure a l'època del totalitarisme, del nazisme. És una d'aquestes dones de la generació de Hannah Arendt, d'Einstein, per tant va patir la Segona Guerra Mundial, era d'origen jueu i va patir el totalitarisme. D'alguna manera, l'inquisidor representa aquest totalitarisme, que les coses només poden ser d'una manera i no de cap altra. En canvi, Simone Weil, que va patir el totalitarisme, diguéssim, nazi, i va haver de fugir de França en l'ocupació, però també va veure, diguéssim, que el totalitarisme no era una cosa únicament dels nazis. I, per exemple, va ser de les primeres autores que va criticar la Revolució Russa. Va dir, bueno, a Rússia han fet una revolució. Diu, han canviat el propietari de les fàbriques, però els obrers estan igual d'explotats. I, per tant, va ser de les primeres, que després Hannah Arendt va continuar, que va veure el totalitarisme com una actitud que no està lligada a dreta o a esquerra o a la nació o a la raça, sinó que està lligada a una manera d'actuar i d'imposar una ideologia. Llavors, en el llibre, d'alguna manera, l'inquisidor intenta representar aquesta idea. En canvi, ella, que és Simone Weil, té una obsessió, és la veritat. I aquesta obsessió, aquesta recerca de la veritat, no és aquella veritat que jo defenso, sinó cercar la veritat allà on sigui. I unes coses que reivindicava Simone Weil, i és la idea que jo he agafat d'ella, i que és una idea cristiana medieval, és que també hi ha veritat amb el pensament dels grecs. Que en els pensaments dels antics també podem trobar llavors de veritat. I aquesta és una idea de la patrística cristiana i que està present a l'edat mitjana i que molts van reinterpretar els mites grecs en comptes de condemnar-los com una heretgia o com una falsetat o com tal, dir no, aquí hi ha veritats. Llavors aquesta idea que a mi, qui em va ajudar a descobrir-la o de formular-la més profundament va ser Simone Weil, l'he posat en aquest personatge. I ens fa això, agafa el laberint i en comptes de dir no, és una cosa dolenta i tal, no, hem de trobar les coses bones del laberint.
Ara parlava de Simone Weil, vostè va fer la tesi doctoral sobre ella, sobre el seu pensament. No sé si ha escrit molts llibres, però un d'editorial Fragmenta segur, aquest Simone Weil, El silenci de Déu. Simone Weil era una noia jueva, però no era religiosa, que va, fins i tot era atea, es pot dir. Sí, atea agnòstica. Atea agnòstica. Alguns moments diu quan jo era atea, altres moments diu quan jo era agnòstica, sí. Però, en canvi, va estar seduïda pel catolicisme, que no es va convertir mai. Qui era Simone Weil? Simone Weil és una intel·lectual. Primer de tot és una intel·lectual, una dona molt brillant. Ella va ser companya de classe de Simone de Beauvoir. Això se sap per les memòries de Simone de Beauvoir. I quan Simone de Beauvoir va anar a mirar les notes, està a les memòries de Simone de Beauvoir, va quedar així com una mica frustrada perquè la número 1 de la classe va ser Simone Weil. I Simone de Beauvoir la número 2. Simone Weil era de família benestant, era de la burgesia, el seu pare era metge, per tant, vivien bé al centre de París, i ella estava volcada amb la classe obrera. Tant és així que va criticar que els grans teòrics de la classe obrera mai van treballar a una fàbrica i, per tant, no podien saber com era la vida dels obrers. I ella va deixar la seva càtedra de filosofia i va anar a treballar a una fàbrica. Cosa que després, als anys 60, molts intel·lectuals ho van fer, d'anar a les fàbriques a treballar per estar amb els obrers. També el tema dels capellans obrers, com van sortir després. Els capellans obrers, molts portaven el diari de Simone Weil de la fàbrica quan anaven a treballar a les fàbriques. Aleshores, Simone Weil va venir a la Guerra Civil, va estar aquí, a Barcelona, quan va ser miliciana, va estar a la columna de Durruti, no va matar mai a ningú, va estar a la cuina, va estar a la columna de Durruti a Aragó, va tenir un accident i llavors va haver de tornar i tal. I aleshores, primer la Guerra Civil la va impactar molt, perquè va veure que la seva ideologia no sempre, diguéssim, la concreció, que eren els milicians que havien... Diu, això no he vingut aquí a fer la guerra per això, he vingut a alliberar els obrers i els pagesos. I es va sentir molt colpida i molt esbalsada per això. I aleshores va anar a Assís, a Santa Maria de Liàngel, que és la capelleta... És la capelleta aquella d'Assís, i per això el monestir de Laberint es diu Santa Maria de Liàngel, en homenatge a l'experiència de Simone Weil, allà. I diu, per primera vegada a la vida vaig sentir la necessitat de posar-me de genolls. Clar, llavors, el seu contacte amb el catolicisme és el catolicisme de Sant Francesc d'Assís, dels pobres, de la natura. Però no es va convertir ella? No es va batejar. No es va batejar. No es va batejar. També és que va morir molt jove, 34 anys, i no... Ella va dir, mentre l'Església pugui excloure algú, jo estarem els exclosos. I llavors ella, per exemple, diu l'Església ha de demanar per les croades i per la Inquisició. Però ella, que criticava tant els totalitarismes, no veia totalitarisme a l'Església? Clar, per això no es va voler batejar. Ella va dir que mentre l'Església no demanés perdó per les croades i per la Inquisició, mentre sigués un sistema totalitari com eren els altres, ella no podia ser membre, perquè llavors exclou gent i diu, jo haig d'estar amb els exclosos. No sé què diria ella després del Concili Vaticà II, amb el papa Francesc... Seria una altra història, Seria una altra història. I a més, ella estimava molt el passat grec, que per això sou de Laberíntia, del Minotaure. Clar, llavors dius... I ella deia, no pot ser que els grecs estiguin exclosos, quan també tenen una saviesa i una profunditat espiritual, diguéssim, encara que no formulin de la mateixa manera religiosa que els cristians, però la seva és de la mateixa font. Ella diu una frase, diu, el geni grec comença amb la Ilíada i acaba en l'Evangeli, que està escrit en grec. Llavors ella, clar, és una admiradora de la cultura grega. Llavors, clar, un cristianisme que imposa, que és un cristianisme molt medieval, molt germànic, els invasors germànics, perquè moltes d'aquestes institucions són germàniques, ella no hi combrega, i per això no es va batejar. Professor Don, ens queda un minut, però li volia fer l'última pregunta. Vostè diu que Simone Weil és una de les pensadores més importants de la primera meitat del segle XX. Defensa que és una lectura actual, el pensament de Simone Weil és actual? L'hem de llegir per entendre el que està passant ara? Sí. Simone Weil és un personatge poc conegut, té un problema. Ella mai va publicar en vida, en la qual cosa tots els seus escrits estan com dispersos, i trobar, unificar-los és una mica difícil. Però, per exemple, té un llibre, Causes sobre l'opressió i la llibertat, Reflexions sobre les causes de l'opressió i la llibertat. És un llibre que quan jo el vaig llegir vaig trobar que era actual, perquè parlava de la crisi. Ella parlava de l'any 29,
I era la crisi nostra, igual. I explicava el mateix. No? Llavors, moltes idees que trobes en els seus textos són completament actuals. Ella parlava de la unitat europea, per exemple. Parlava de moltes idees que actualment estan en boca de la gent i que ella té aquesta sensibilitat. I sobretot té aquesta sensibilitat pels vulnerables. Que això és actual i seguirà sent actual. Avui estaríem els refugiats. Professor Josep Oton, moltíssimes gràcies per haver vingut i per haver-nos parlat de Laberintia i de Simone Weil. Moltes gràcies. A vosaltres.